Jo crec que l'equip ho perdió perquè mereixia perdre. 3 segons de bàsquet serveixen per resumir un partit que va començar a peu canviat. Minut de 8 i l'àrbitre xiula penal per aquesta acció de David Costas sobre Alegria. L'exmallorquinista Julio Álvarez és l'encarregat de llançar i transformar la pena màxima. A l'esquerra de Cabrero, impossible d'aturar. La decisió arbitral, però, no serveix per descarregar culpes. Vázquez, el més pur estil Molango, ho explica perfectament. Com diuen els ingleses, no excuses. El Numancia va fer el que va voler amb el Mallorca. El resultat podria haver estat molt més ampli del que va ser. No se puede, sobre todo el primer tiempo, no se puede hacer, o por lo menos no se puede considerar o dar tanta superioridad a un rival, que fue mucho mejor que nosotros, nos ganó en la forma de jugar que tienen. A la segona part, un llançament de falta de Julio Álvarez va liquidar qualsevol esperança mallorquinista. Encara que tenia esperança ahir, era esperar un miracle. El Mallorca pràcticament no va existir. I si no hagués estat per Jesús Cabrero, el partit podria haver acabat amb una golejada de les grosses. Al final 2-0, en una de les pitjors aparicions de l'equip aquesta temporada. No salimos bien y digamos que a nivel estratégico el fútbol del Numancia pues nos superó con claridad y hay que reconocerlo. Yo no quiero culpar a nadie, pero el equipo en general estuvo mal. Daba una sensación un poco extraña, ¿no?